Bona tarda. Com bé dèieu, el Nadal a Granollers es troba a tot arreu, però hi ha algunes places i carrers més singulars, com són la plaça de la Porxada, la plaça Berenger i Roc Umbert, fàbrica de les Arts. On el Nadal ja és present és a la plaça de la Porxada. Des de ja fa setmanes, aquí trobem el mercat de pessebristes i d'ornaments, és a dir, tot allò necessari per fer el pessebre, per fer cagar el tió o senzillament per decorar casa nostra amb tot d'ornaments nadalencs. És el Nadal que primer s'estrena a la ciutat de Granollers i també serà el que primer acaba el 24 de desembre. Això sí, hi ha dues localitzacions més que s'han de tenir en compte i que arrenquen a partir d'aquest divendres. La següent, la de la plaça de Berenger, en aquest cas el mercat de Nadal, un mercat de Nadal de proximitat. Aquí hi haurà un total de 28 paradetes, estants de fusta, il·luminació LED, il·luminació nadalenca i articles de proximitat com poden ser de joieria, de roba, tot tipus de serveis per fer un Nadal especial. I el tercer espai, aquest on ens trobem, Roc Umbert, fàbrica de les Arts, en concret a la sala Nauts Dents de Serra, on tindrà lloc per segona vegada el que és Roc Umbert Market, una edició en la qual es fan cita on es troben dissenyadors i artesans, una cita imprescindible del Nadal i tot plegat cosit per la il·luminació nadalenca que transita entre uns espais i uns altres. Per què Granollers aposta des de fa anys en què el Nadal estigui repartit en diferents llocs en lloc d'en un únic emplaçament? La regidora de Promoció Econòmica ens ho ha explicat. Perquè també les propostes i les apostes d'aquests diferents espais són diferents i són singulars. En cada un d'aquests espais trobem productes i propostes diferents i, per tant, algunes d'elles també estan adreçades a un públic diferent. I és una dinàmica que ja vam engegar fa uns quants anys i que en els darrers hem potenciat i que de moment doncs, valorem molt positivament i és una miqueta l'objectiu del perquè. També per, d'aquesta manera donar vida a diferents espais de la ciutat que no deixen d'estar, diguéssim, en el eix, no? Més cèntric, però que també permeten doncs, el que et comentava, doncs, dinamitzar també tot el que és l'economia de la nostra ciutat durant aquestes festes. A banda de tota aquesta oferta i articles nadalencs, també es dinamitzen aquests espais amb activitats. Aquí mateix, amb aquest Roc Umbert Market, hi haurà tallers, hi haurà música en directe, hi haurà zona gastronòmica. Tres quarts del mateix passaran aquest mercat de Nadal de la plaça de Berenger, que s'estrena el divendres. Hi haurà un escenari per actuacions en directe, hi haurà food trucks per menjar allà mateix, hi haurà un carrusel per als més petits de la família perquè també es puguin entretenir, i a la Porxada, si bé que hi ha la principal decoració nadalenca en el que és la pròpia estructura de la Porxada, aquí els paradistes, tenint en compte que en l'actualitat els pessebristes els costa fer la competència a altres tipus d'ofertes que hi ha en el mercat, reclamen potser una mica més d'activitat també en aquest espai. Abans no hi havia les oportunitats que hi ha ara, per dir-ho bé, no hi havia ni grans superfícies, ni hi havia xinos, ni hi havia Amazons, ni hi havia res de tot això. Llavors, clar, vull dir, era molt diferent d'ara. Alguna cosa es podia fer més, no? Potser també nosaltres podríem col·laborar amb tot això, si se'ns demanés, amb el que fos. I, bueno, en perspectiva tenim això, una mica a veure si podem dignificar una mica més el que és la Porxada com un element emblemàtic de la ciutat, no? Sí, bueno, va dies, depèn. Va venint gent, la gent s'anima, però després, clar, també hi ha altres dies i moments del dia, no? Com que tenim tot el dia aquí, doncs que també estàs més... Va, és depèn. Hem esmentat tres espais, però n'hi ha d'altres. Aquí a Granollers, a la plaça de les Olles, alimentació de proximitat, també la plaça de l'Església, paradetes d'arbres nadalencs. I insistim, aquesta decoració nadalenca que fa una mica com de fil conductor d'un espai i un altre, perquè el Nadal, com dèiem, a Granollers està a tot arreu i us convidem a visitar-lo. Igual que us convidem tot seguit a visitar la Fira de Nadal i de Reis, que s'estrena avui a l'Hospitalet de Llobregat, en concret a la Rambla de la Marina, on hi ha la nostra companya Laia Pérez, de Televisió de l'Hospitalet. Laia, què tal, com estàs? Bona tarda. Aquí podem trobar una mica de tot, també, oi?